Tot va arrencar l'estiu passat amb la voluntat d'unir les esquerres rupturistes de la vila, però els membres de Crida per Cardedeu no ho han aconseguit. Les discrepàncies amb la fórmula adequada per presentar-se a les properes eleccions municipals han bloquejat el consens. La Crida no ha pogut unir Iniciativa i la CUP en una mateixa candidatura i com que no pretenia competir amb aquests dos partits als comissis del proper mes de maig, els seus membres han decidit no presentar-se a les eleccions. A l'assemblea celebrada al Casino Popular de Cardedeu s'ha fet autocrítica i s'han posat damunt la taula el posicionament d'uns i altres. També s'ha decidit que les trobades que s'han fet al llarg d'aquests mesos no quedin en no-res. Per això es donarà continuïtat al projecte en forma d'espai unitari de mobilització. El final que ha sortit de la mateixa és la de crear un espai de mobilització per continuar amb aquesta tasca que ja s'estava fent abans, de fer xarxa i teixir unió entre, entre totes les, entre les persones que, que ens hem ajuntat aquí i que ja veníem d'altres lluites. No? De moment, però, no hi ha data per la propera trobada. Durant l'assemblea, que s'ha allargat prop de tres hores, l'ambient s'ha anat caldejant i és per això que els membres es volen donar ara una mica de temps per pair aquesta darrera reunió. implicar-se també, eh? és molt fàcil